Parlem avui amb Jaime Giner, que és president del Col·legi Oficial de Farmacèutics de València. Molt bon dia, senyor Giner. Molt bon dia. Bé, la patronal farmacèutica, Farmaindústria, ha estimat que l'impacte d'aquest conflicte pot ser semblant al que va provocar la guerra d'Ucraïna, amb un sobrecost de la producció d'uns 900 milions d'euros. Jo li volia preguntar, primer de tot, com els està afectant a vostès el subministrament de fàrmacs el bloqueig de l'estret d'Hormuz? Esta situació és una situació que realment no afecta molt al mercat del medicament, perquè nosaltres, en quant al tema d'Ucrània i tal, sí que afectava molt a l'enviament de productes des de la part asiàtica, que és on està la producció de principis actius i moltes molècules i molts medicaments. Per el pas de... Una altra cosa fora que tallaren el Mar Roig, el pas del Mar Roig. Ahí sí que al tindre que pegar la volta per arribar a Europa, sí que tindríem més problemes de subministrament en el retras de l'arribada dels productes. Però avui per avui no d'això. A més, la Comunitat Europea també, degut a aquesta situació, ha creat, i degut també al tema de la pandèmia, està creant i ha creat una sèrie de mecanismes per solucionar-lo i al mateix temps també està plantejant-se el retornar la capacitat de producció en Europa de certs principis actius essencials. Podem dir, per tant, que el subministrament de fàrmacs està garantit? De moment, una bona notícia. Està garantit. Bé, doncs tornem a casa. Ha passat un any des de l'eliminació del cupó precint, aquesta imatge que tenim tots, d'aquesta etiqueta dels envasos dels medicaments que els farmacèutics llevaven i pegaven en les receptes. Ha passat també un any de la consolidació del sistema digital de receptes. Quin balanç fa? Balanç és molt positiu, independentment de que els companys estan superagraïts i supercontents, ha fet que modernitzem el tema. Són diverses coses les que jo valore positivament. La que més valore positivament, i quan es va posar en marxa el còdic Data Matrix, ho vaig dir, és que ara arribem fins al pacient. Quan es va posar en marxa no arribàvem fins al pacient, arribàvem fins a la farmàcia, però després no sabíem el pacient quina caixeta s'havia endut, per dir-ho d'alguna manera, ja que cada caixeta és única. Avui, en el tipus de facturació que fem ara, puguem identificar els pacients, i de fet ha passat ja en una alerta, que hem identificat els pacients que tenien aquest medicament i li s'ha hidrat al pacient directament. Això és molt important, però després també el farmacèutic ha guanyat molt en la gestió ja del tindre que tallar el cupó precinte i tal, i a més n'hi ha que tindre en compte que hem evitat tallar vora 80.000 cupons, no, vora 80 milions de cupons. Hem salvat uns quants hores, no? Sí, i el que és més important encara és que hem estalviat més de 25 milions de fòlios. Això, en el món global que estem ara i en ecològic, i dins del que podríem hablar del One Health, és importantíssim. Parlant de noves tecnologies, també volíem comentar amb vostè aquests cases que han sorgit entre els usuaris, especialment la gent més major, per la nova app de sanitat, que entre altres coses inclou la targeta SIP digital en el telèfon mòbil. Com ha sigut aquesta transició cap al món digital en les farmàcies? Quines cases o quines impressions han tingut vostè? A veure, nosaltres hem vingut, informant-nos o arribant la informació al mateix temps que li ha arribat als pacients. La conselleria abans no ens ha informat. Ara sí que ens ha enviat una informació que estem analitzant i tot això, per des del mostrador conèixer l'APP, conèixer tots aquests processos i poder informar els pacients. Però ens ve un poc quasi al mateix pas que li arriba al pacient. Lògicament, valorem positivament el que és la targeta digital, perquè va molt bé, i després també el que de cara a algo que demanem nosaltres, ja que no ens donen accés directe a la fitxa farmacoterapèutica i clínica, doncs sí que en les dades que puguem treure en el consentiment del pacient, que sempre deu ser així, sí que puguem accedir a certs tractaments del pacient i poder valorar a l'hora de fer una dispensació.
Parlem, senyor Giner, de la viabilitat econòmica d'algunes farmàcies que molt sovint se queixen de l'augment de costos i la pressió financera. Està en risc, podem dir, una part de la xarxa de farmàcies de la Comunitat Valenciana? Sí que està en risc. Jo vull dir-ho tranquil·lament i claro que sí que està en risc. De fet, s'han produït algun tancament, en Castelló principalment, que és més precari, i així en València també algun tancament d'alguna farmàcia. I per què? Pues perquè la factura farmacèutica, la factura dels medicaments, cada vegada és més alta, però nosaltres no siguem responsables, però ens apreten a nosaltres. Anem a veure, el preu del medicament el fixen la indústria i l'administració. Qui recepta és el metge. Nosaltres ens arriba i estem obligats a dispensar el que el pacient li fa falta. Però, sin embargo, per una altra part es porta una política de disminució de preus de certs medicaments en el qual n'hi ha preus de medicaments que avui passa a ser irrisori, per baix ja d'1 € medicaments que tenen 30 o 40 pastilles, de venda públic, ja el marge ja ni te digo. I després també tots els decrets que n'hi ha que fan que s'apliquen una sèrie de descomptes que ja històricament des de l'any 2000 venen, fan que el marge comercial que té l'oficina de farmàcia cada vegada és més baix. Es parla d'un 27,9, però després dels decrets nosaltres tenim calculat que estem parlant d'un 21. I quines mesures proposen vostès per a garantir la viabilitat de les farmàcies que tenen més compromeses? Les mesures que nosaltres proposem és el que es deixi de baixar ja certs medicaments que passen a ser ja insostenible la seva producció i molts laboratoris ja estan pensant en deixar de fabricar-los, però també el d'una vegada integrar a la farmàcia comunitària en el sistema valencià de salut, perquè com hem demostrat tant en la pandèmia com en la dana, fem falta i puguem col·laborar. Y entonces la administració deberia de potenciar els serveis farmacèutics que ara en el conveni que estem firmant ara, que ja pràcticament està per firmar ja i està tancat, sí que es clava ja certs serveis farmacèutics que van a ser remunerats. I entonces aquest servei farmacèutic ja és algo professional, tema de cribats, i tot això que es tenen que valorar, es tenen que pagar i per tant sí que seria un complement. En quant al món rural, des del col·legi portem treballant ja des del 2020 o 2021 mà en Diputació donant subvencions a aquestes farmàcies, a part de les que dona l'Estat. Però no deguem d'estar sostinguent aquest món a base de subvencions, sinó utilitzant la seva capacitat professional per col·laborar i ajudar. Estem parlant de zones rurals on el sistema sanitari pràcticament arriba molt poc i l'únic servei sanitari que existeix és el farmacèutic. I entonces n'hi ha que aprofitar aquest agent sanitari i donar-li una retribució perquè ajude a tots els veïns que té allí que pràcticament no tenen altre recurs. Senyor Giner, volia comentar també, vostè una notícia que ha saltat en les últimes hores, que és que Sanitat ha certificat que l'homeopatia és un placebo i que no té validesa curativa. De fet, ja s'han retirat de les farmàcies més de 1.000 productes i els que continuaran a la venda ha de posar explícitament que no són curatius. Com valora vostè aquesta decisió? Sí, a veure, l'EMS, l'Agència del Medicament, ha fet un informe sobre la capacitat d'aquests medicaments i la evidència científica que tenen, fent unes recomanacions. Ja en el 2007 va haver un moment en què es va fer un cribat i es van retirar, com molt bé has dit, molts medicaments que no tenien sentit. Per dir medicaments, o productes homeopàtics. I tenien que haver fet una declaració d'això. Avui tots els medicaments homeopàtics l'agència considera que l'homeopatia són medicaments sin indicació terapèutica aprovada i que no estan subjectes a prescripció mèdica. Tot això és un tema que l'administració ho regula en un decret i entonces nosaltres, mentre es tracta de medicament, el producte homeopàtic,
nosaltres com a professionals estem, en certa manera, obligats ante la petició d'un pacient de dispensar-lo, perquè és un medicament i no ens puguem negar. Jaime Giner. I el més important és que des del col·legi, nosaltres des del Col·legi Farmacèutic des del 2015 ens van negar ja a donar no donem ni formació, ni publicitat, ni potenciem per res el medicament homeopàtic. Ahí queda esta opinió de Jaime Giner, president del Col·legi Oficial de Farmacèutics de València. Li donem les gràcies per estar així i molta sort perquè d'ací a unes setmanes deixarà la presidència del Col·legi de Farmacèutics i a eleccions ara toca descansar. Molt bon dia, molta sort. Sí, vale, moltes gràcies.